El segon punt que sé fer és el punt de l'aranya que li diuen i em costa una miqueta de fer. El que passa que, mira, paciència. Em feia gràcia de fer-ho i ho havia fet ja, però ho vaig tenir que deixar. Dic, pues mira, ho continuarem. I no, m'agrada bastant, és molt maco, molt entretingut. Esto para las personas que tenemos problemas de memoria va muy bien, porque como tienes que estar muy pendiente de que ni te sobren ni te falten bolillos, pues va muy bien. Yo lo aconsejo a todas las personas que tienen este problema. Sí, és bastant fàcil, perquè és com la plastilina i és bastant fàcil de manipular, a més es pot menjar, té molts colors i els hi agrada bastant. Les he apuntado porque les encanta el tema de la cocina, les encanta decorar galletas y bueno, ya que tienen la oportunidad...